A veure, sí. Perquè és de... Vinga, és l'original, vinga. Vinga, Joan Maragall, vinga, disculpa. Topant de cap una i altra soca, avançant d'esma pel camí de l'aigua, se'n ve la vaca tota sola. És cega. D'un cop de roc llançat amb massa traça, el bailet va buidar-li un ull i en l'altre se li ha posat un tel. La vaca és cega. Ve a beurar-se a la font com anys se'n solia, més no amb el fet posat altres vegades, ni amb ses companyes, no, ve tota sola. Ses companyes, pel cinglers, per les comes, pel silenci dels prats i en la ribera, fan dringar l'escallot mentre pasturen l'herba fresca a l'alçada. Ella cauria. Topa de morro, en l'esmolada pica i recula afrontada. Però torna i abaixa el cap a l'aigua i veu calmosa. Veu poc, sense gaire set. Després aixeca el cel enorme, l'embanyada testa amb un gran gest tràgic. Partejera damunt les mortes divines i se'n torna orfa de llum sota el sol que crema, vacil·lant pels camins inoblidables, brandant llànguid.